Els pla d'ús són necessaris, eh? Però és obvi que són tan necessaris com d'obligat diàleg, d'obligat obtenció d'acords i de compromís. Es compromet a tots, a l'administració, que ha de vetllar perquè es respectin, i els propis establiments, els titulars dels diferents usos, per respectar i per ajustar-se a l'ordenació que hem acordat. El que no es pot fer és ni imposar unilateralment ni després ser incapaç de regular o de mantenir el compliment efectiu dels pla d'usos, com ha succeït amb alguna mesura a bona part de la ciutat. Diàleg, responsabilitat i aplicació efectiva.